De dins, al basal, la llum fulgura. Es desvetlla de la matí precoç. Aquest brisall du la sentida de la jovenesa. La terra és color melangia. La lletania del lladruc del gos i l'ombra tota esbiaixada pels clarobscurs de la tèbia llum que es fon. Es degrada la nit sobre teu, mentre, quieta, fas recompost de crepuscles. Descalça entre les boires totes, albires, l'encesa blava. Se t'havien després les rutines. Han plogut guspires de llum. No miris al sud. Obvia el clam, malgrat solemne. Veuràs mil cops que l'aigua neix de la llum. Vull un pedrís, mentre l'estesa blanca s'entorieja l'oratge. Un bladar adormit i l'eixamor tot de les mates plujanes. S'alçarà una cohort de vinyes granant-se per l'edat. El rogent cel que et defuig i se'n va. La taviesa de la cruixent despulla ja els arbres i el retorn irremissible a les pròpies passes. El preludi de l'estol i un tel de llana endolcint el tacte en l'estrena dels camins. Tancaré la finestra. És la nit del cicló i m'envaeix aquest vent de talc que m'embola les quartilles i bat les portes. Totes. Salva el preludi de l'amor que augmenta com el brunzit ensordidor que les antenes oscil·lant.